Hola, sóc en Neo Serrano Jo sóc la Irene Izquierdo. i avui us parlarem sobre l'adequació a la situació. L'adequació a la situació no sempre és fàcil. Tens que tenir en compte 3 punts i començarem per al registre. El registre és el lloc on estàs i amb la persona que estàs parlant. No pots parlar-li al teu professor que t'ha posat un 3 com si estiguessis al carrer. Bon dia, per què heu vingut a la meva oficina? Escolta, paio, vinc perquè em puguis la nota de l'examen, que m'has posat un 3 i jo em mereixia un 7. Estàs expulsada 2 setmanes. Ara parlarem sobre el gènere comunicatiu. El gènere comunicatiu és el to amb el que parles. No pots estar fent el discurs d'any nou com si estiguessis cantant. És nou en millorar el salari mínim i baix. Què diu? No l'entenc. Ara parlarem sobre el destinatari. El destinatari és a qui està dirigit la conversa i tens que parlar de coses interessants perquè no pots parlar de la teva col·lecció si a l'altra persona no li interessa. Hola, aquesta és la meva col·lecció de cotxes. Primer tinc el cotxe taronja número 68. Va ser un cotxe taronja molt important a la carrera de fa 5 anys i va quedar en posició 3. Va ser un dels millors corredors. Després... No m'interessa res del que m'està dient aquest. A veure si es calla ja. És impressionant. T'agrada la meva col·lecció de cotxes? Sí. La teva col·lecció m'agrada molt. I ara tu tens la paraula. Participa en el concurs. Jo tinc la paraula amb el teu vídeo explicant com tu fas per adaptar-te al context on ets. També pots representar una situació concreta i experimentar què passaria si fessis servir expressions inadequades o expressions adequades.